Per primera vegada Pedro Vives prenia part a un torneig Challenger. S'enfrontava al rus Roman Safiullin. Era tot un repte, però també una passa endavant. Vaig sortir a la pista a disfrutar. En el principi sí que estava un poc nerviós perquè era el meu primer quadre final d'un Challenger, una pista bastant gran que en els que juguem a tenis si no estem avesats és una cosa que significa molt. Jo crec que després el segon set m'haig amollat bastant i vaig jugar bastant millor. Amb 18 anys, Pedro Vives és el número 628 del món i té els objectius clars. Intentar que va l'any dins els top 500 d'individual, així l'any que ve poder intentar jugar qualcun Challenger i deixar de jugar a futures, perquè al final és on se nota la diferència en tema de punts, puntues bastant més en els Challengers. El mallorquí progressa a bon ritme, però reconeix que a curt termini ha de superar la barrera de les semifinals. Sí, fer qualcun torneo que faci fer final o campió perquè va tenir aquest punt de confiança en el final, que és el que te fa falta. Fer una bona setmana per veure les coses que has de fer bé i el que no has de fer. On s'hi ha arribat a la final ha estat el Campionat d'Espanya de dobles, en què ha fet subcampió amb el murcià Jaime Caldes. Ser subcampió d'Espanya de dobles és un bon resultat. En el final només n'hi ha dos que fan campions i dos que fan la final i ja és la segona vegada que amb el meu company hem fet subcampions, així que estic molt contents. Pedro Vives està content, però el seu millor cop encara ha d'arribar.